Estamos como siempre en el PON, aquí a partir de más o menos 18:15 estamos ya comenzando el viaje de hoy y hoy tenemos la presencia indudablemente literaria. Hoy hablaremos del San Jordi, que ya lo tenemos ahí. El sábado ya tenemos nuestro San Jordi tan querido y que significa tanto, y yo creo que en esto de los libros y las rosas, no sé, considero que es una de las fiestas, no sé si la más bonita, pero sí una de las más significativas en cuanto a lo lindo que es regalar un libro o una rosa, y yo creo que hasta indistintamente, ¿no? Yo soy partidario que quizás la rosa puede ir hacia cualquier dirección y el libro también, ¿no? Yo creo que es una buena oportunidad de darle difusión al tema de libros. Y hoy hablaremos de libros, para ello reconocer que no lo he publicado en el Facebook, pues lo ha publicado el amigo Roski, que ya lo presentaremos, tenemos una presentación especial para él. Y hoy tenemos a Lali Osta, que nos acompañará todo el programa, salvo cuando quiera irse, la dejaremos marchar. Hola Lali. Hola, buena tarde. Buenas tardes. Y de aquí a una estoneta vendrá la Cristina Pérez García también, en este caso ya no como en su faceta de TEN de poesía, o sí, en cierta manera sí, porque vendrá a presentar su nuevo libro y comentar el libro que también en su momento editó, que este vendría a ser, si mal no me equivoco, el segundo. Muy bien. Entonces, como serán libros que tendremos expuesto este sábado en una parada que tenemos aquí en el pueblo, pues yo creo que hay que apoyar a cualquier escritor, indudablemente, pero sobre todo a darle un especial énfasis aquí a la gente de nuestro pueblo, y Cristina es de aquí, de nuestro pueblo, pues vamos a darle digamos, más esmero, justamente porque yo creo que también el esfuerzo del editor independiente es muy importante. Bueno, tenemos, yo creo que estará lista quiero presentar muy especialmente a que llega la parte gráfica de este programa, que nuestro amigo y querido amigo Josep María Rosquilla, Roski. 007, el escapista también del programa, y que prepara toda la parte técnica. Y bueno, mira, un día le dije, ¿sabes qué? Te vamos a presentar como nuestro James Bond. Claro. Y aquí está. James Bond, Misión Imposible, bueno, todo ese rollo le va mucho a él. Y queríamos ir buscando estas canciones que caracterizan a cada una de la gente que colabora con nosotros. Recién estábamos hablando contigo, Lali, que teníamos una canción, ya nos acordaremos cuál y si no buscaremos otra. Teníamos una sintonía, pero no me acuerdo. Y la volveremos con esto de presentar a cada uno con... Y yo creo que está contento también Josep aquí con, pues sí, con su sintonía de Misión Imposible, sobre todo esta. Bueno, que está escrita por lo tengo que decir, cada uno va a ver para el lado que es un autor argentino, Lalo Schifrin, que fue el que escribió la música de Misión Imposible. ¿Ah, sí? Sí, Ah, sí, no ya sabía, te lo digo. Sí. Pues bueno, dicho esto, Lali, aún no comenzaremos contigo. Muy bien. Iremos un poco a la música, dos canciones en primera fila de esta serie de conciertos que hicieron tipo MTV Unplugged, pero que decidieron en algunos aspectos llamarlo en primera fila. En este caso un autor también argentino, Miguel Mateos, radicado en México. Iremos pasando también Franco De Vita, Thalía, La Oreja de Van Gogh, y otros, Cristian Castro, etcétera, etcétera. Todo esto en esta modalidad de concierto, y comenzamos con Miguel Mateos. Mira, Vale. Dos canciones y volvemos contigo. Muy bien. ¿Sí? ¿Te parece bien? Muy bien. Vale, pues. Eso no veo bien. Anda ya. Pues estamos pensando en una sintonía para Lali, aunque sea para el día de hoy, el tema de libros, pero yo creo que puede llegar a quedar. No sé, habría que preguntar. Tú no escuchabas, pues no tienes el retorno, pero es una canción de Saúl. Ah, bueno. Sí.
se emocionó. Bueno, es una canción de Sao que se llama En un llibre... Mai en un llibre estaràs sol. Sí? Mai en un llibre estaràs sol. Sí, Molt bé, molt bé. sí. Bueno, Vale. si no te agrada, vamos probando hasta que No, demos no, està bé, està con la, bé. con la que digas sí. És que no la conec, per això diria. Bueno, alguna que conozca y... Si l'hagués conegut, hagués dit sí. Bueno, pero conegut es, que sea conegut per tu, Bueno. que te Està agrade. bé, està bé, sí, ja. Ja Bueno, està. a ver, hoy- Jo me'n refio, ja està. Hoy sí, la Hoy sí. próxima ya veremos. Vale. Vale, pues Lali, mira, vamos a comenzar con el tema. Comencem, perquè si No no, vamos a marear a la gente, porque si he no, posat molta cosa si i se quiere sembla que escuchar no. tu comentario del libro, bueno, hemos estado hablando fuera del micrófono, algunos coincidimos de que ya lo queríamos comentar, pero yo quiero que lo comentes tú, Lali. Comenzamos. Bueno, Pues primero, ¿qué podemos leer en este San Jordi o qué podemos regalar en este San Jordi, como queramos entenderlo? per aquest Sant Jordi i per tot l'any. Sí. perquè hi ha Ahora apuntamos al San Jordi, bueno, como Han fita sortit tradicional, ¿no? tantes novetats que jo no sé com els llibreters poden gestionar tot això, però bueno. Bueno, Jo més o menys comentaré els que penso que potser es vendran més o els que es coneixen més, no?, els autors. El primer que comencem per un del Víctor Amela, ujú, que es diu La filla del capità Groc. ujú, Tot això, que això del capità Groc té un perquè el llibre rescata la figura d'un guerriller valencià que es deia Tomàs Penarroja. Penarroja vol dir com suposo que tenia el cabell rogenc, no? Llavors deia, Pèl roig. o roig, no? Llavors, clar, llavors deien Penarroja. I tot això, i llavors, bueno, tota aquesta història ve d'aquest senyor que era un guerriller i es tracta, bueno, la novel·la tracta era un resistent conegut en aquell temps que tenia un nom. Va ser no és cap llegenda, es va acabar ser un nom, de veritat, que es deia el Groc de Forcall. I aquest home va lluitar contra els liberals espanyols. Tot era el segle XIX. sí, sí. Com la història diu que la història reflexa molt el romanticisme del segle XIX. Ujú, Llavors reflexa molt l'amistat, l'amor, les traïcions que hi ha entre la població i els enganys, i tot això s'articula al voltant d'aquest. És com un llibre d'aventures, sí, sí. d'aquest que es diu el Capità Groc. No? Ujú, És una història de personatges, la crítica diu que són personatges intensos i que s'enfronten a uns territoris molt salvatges, que és per allà a la frontera entre el Maestrat, no? el Maestrat, Tocant com es diu, a aquella zona. ujú, I bueno, es veu que està molt ben escrit i que és molt dinàmic, o sigui que passa moltes aventures, que és molt dinàmic i que hi ha un drama, no? ujú. Penso que pot estar bé com a regal, és Sí. un llibre d'aventures. Es Ahora uno no es- de los sí. que yo me he apuntado para ver si alguno cae. Jo penso que pot estar bé. A més, el Víctor Ramela també va escriure un sobre els càtars, també, Exacto, d'aquella sí, zona de la frontera, sí, sí. i també Te va estar molt gustó. bé aquell llibre. Em Muy va bien. agradar. Comentar Aquest? que sí, Aquest no és petitet, té sí, unes 438 sí, ya pàgines, lo vull he dir visto, que lo no he és, visto, sí, no és petit, però bueno, sí. com a dia de Sant Jordi està molt bé. Va guanyar el Ramon Llull, el Premi Ramon Llull Sí. d'aquest any. Bueno, jo crec que aquest serà un dels més venuts. Recordar también a la gente que el Víctor Amela es columnista de La Vanguardia, Sí, en la parte de la contra, sí. y también colabora en el programa del Arusitis I també està... como tertuliano. Sí, i també jo l'escolto per la ràdio, Mhm. a RAC1 també, Ah, perquè vale. comenta les sèries Ajá. i coses així, sèries. En RAC1 Sí, està molt no venut, que és molt versàtil, que fa moltes coses.
Bueno, pues una buena recomendación, Sí, diría el Capità Groc, Mhm. la filla del Capità Groc. yo. Ya. O dieu, el llibre del pintor Amela d'aquest Mhm. any. Ja Sí, està, sí. saben quin és. El segon llibre que crec que es vendrà bastant és un ja de tipus novel·la negra que Mhm. va guanyar el Premi Nadal Mhm. d'aquest any 2016. Mhm. Aquest es diu, l'autor és Víctor del Árbol, és un autor que jo no coneixia, però es veu que ja ha fet diversos llibres i l'últim que ha fet és abans de gairebé tot, està en català i en castellà. Mhm. L'original és en castellà, perquè ell és el Premi Nadal, Ah, vale. novel·la negra, Mhm. Nadal 2016. Mhm. Es veu que està molt bé, bueno, es tracta bàsicament de dos personatges, d'un policia i d'una dona misteriosa, diu aquí Sí, el sí. resum, no? Que és que tots porten la seva motxilla al darrere, diguem, i l'home arrossega ferides molt profundes del passat i la dona vol fugir del que ha estat sempre i perquè ha tingut un daltabaix d'un cop una cosa que li va passar fa temps. Que no explicarem què. No, perquè La si no- tragèdia, la Clar, tragèdia. sí, sí. Llavors la dona vol sortir d'aquesta Sí. tragèdia, vol Sí. canviar. Aquests dos personatges coincideixen en un poble, està ambientat a la costa galega, en un Mhm. poble recòndit, que ell, no sé si és inventat, però es diu Punta Caliente, el poble aquest, no sé si és Bueno, puede ser, verídic ¿no? o què, va. Sí. Total, que aquests dos personatges coincideixen allà Mhm. i llavors, allà es trobaran amb altres tipus de personatges bastant obscurs, aquí diu, i hi haurà assassins, torturadors en sèrie i tot això, i gent que intenta deixar Buena gente toda. enrere tots els seus crims aquests. O sigui, em sembla tot molt obscur, però es veu que aquest noi, el Víctor de l'Árbol, escriu molt bé. I sembla que és que serà bastant venut. Jo el recomano, jo me l'he comprat ja, Mira. i sembla que pot estar bé, Són dos personatges que coincideixen en un poble i allà passen coses. Muy bien. En un poble de Galícia. Bueno, que ya tenemos 3 libros bastante, has empezado potentes. A ver, bueno, a ver la gente que... Jo crec que, no sé, el que està a la biblioteca, es diu Mil gotes o... Bueno, hi ha un llibre a la biblioteca que és d'ell, que també es veu que es va vendre molt, que l'han fet en butxaca i tot, vull dir que... Bueno, D'aquest autor me n'enfio. yo creo que otra de las Jo cosas l'he que comprat también... confiada que m'agradarà, Otra de las cosas que tenemos que hacer hincapié siempre es que muchos de estos autores, libros anteriores, que sobre todo los anteriores, quizás el último no, pero siempre están en las bibliotecas donde yo creo que es la gran fuente que tenemos tan a la mano y que a veces la tenemos descuidada, ¿no? La biblioteca. Entonces acercarse y bueno, Sí, quizás sí. no esté este último, pero Encara que no sigui l'últim, però Claro. també n'he fet... N'he vist allà, em sembla que tenen més d'un, sí. a la biblioteca. Vale, Vull dir, vale. crec que està... Pues Vull dir que bien. si està a les biblioteques és per alguna cosa. Ya, no, sí. Jo no el coneixia fins que va guanyar el premi aquest, Nadal, vull dir, no tenia ni idea. Vale. Bueno, el segon que crec que també es vendrà bastant, que suposo perquè com que ha guanyat el Premi Sant Jordi d'aquest any, que és un autor que es diu Pep Puig i el llibre es diu La vida sense Sara Amat. Aquest també transcorre en un poble a finals de l'estiu i tracta de dos nens. El nen és el Pep de Cal Sabater i veu com la Sara Amat, aquesta, s'amaga, fuig i se'n va amagar a casa del nano aquest, a l'habitació. Llavors, és com, bueno, total, són aquests dos personatges que és com un viatge iniciàtic que llavors ell s'enamora de... O sigui, hi ha diversos temes, que va tocar en diversos temes, però es veu que està tocat tot amb molta delicadesa i és molt... que
està molt ben escrit. Jo aquest Pep Puig no el conec, però diuen que està molt bé i que tracta d'aquests dos nanos, de com passen de la infantesa, diguem, a la preadolescència, no? I el nano aquest es fa còmplice de la desaparició d'aquesta nena, que no sabem per què s'amaga, i després també, el típic dels primers contactes amb el sexe contrari, o sigui, és tota una relació d'aquests dos nanos durant aquest temps que la nena aquesta s'amaga, que no sabem per què. Bueno, jo penso que per ser el Premi Sant Jordi potser també serà bastant valut, també aquest. Aquests són en català, després ja farem els castellà, també hi ha de castellà. Pues yo haría una pequeña pausa, Lali, Vale. Que la gente vaya comiendo un poco estos tres, son tres los que has dicho ya. No, sí, però bueno, hi havia un altre, és igual. Sí, bueno, ahora continuamos, ahora seguimos. Va. Y aunque Sí, ya llegue te flipas. Cristina, también entre pausa y pausa que hagamos también con ella, podemos seguir contigo. Esto es para ir intercalando cosas Va, y que ella también comente su d'acord, libro, ¿no? sí, tant. Vamos a la música y enseguida volvemos contigo con esta cuarta recomendación y lo otro que hayas preparado. D'acord, ¿Vale? val, Muy bien, molt bé. vamos. Continuamos en este caso con la Liosta. Ya hemos de anunciar que ya llegó Cristina, ya la saludaremos como corresponde. Continuamos con lo que habíamos dicho, había un libro Sí. que le dejamos así un poco Tres llibres, sí, circulando. bueno, els tres que ja que hem pensat que es vendrien més, que seguien aquells el primer, el del Víctor Ramela, la filla del capità Groc, l'altre que penso que també serà exitós és el del Víctor de l'Àrbol, que es diu Abans de gairebé tot, que està en català i en castellà, i després, aquí només havíem dit, El de Culé. això, el del Pep Puig, del Premi Sant Jordi d'aquest any, La vida sense Saramat, que havíem dit. El de Culé. Jo trobo també que potser també seria interessant remarcar el llibre de la Sílvia Alcántara, que ja fa un llibre que ja va tenir molt èxit, que es titulava Olor de Colònia, que fins i tot van fer una mini pel·lícula per la tele i tot, per les colònies aquelles tèxtils. I ara en té un altre que es diu Els dies sense glòria. Tracta també de les relacions personals entre un matrimoni, que tot això passa mentre ella, la protagonista, està en coma, perquè això comença el 2009, i mentre la vella el seu marit, no? I tot això torna enrere i llavors explica la vida d'aquesta senyora que se'n van haver d'anar a viure a la ciutat, perquè vivien al camp, eren pagesos, diguem, i tot això havia sigut explica totes les seves renúncies, tots els sacrificis sentimentals que tot això suposava. Després, clar, el llibre explica més o menys les diferències totes les diferències que hi havia des del 2009 enrere, totes les diferències entre el món rural i el món urbà, no? I la transformació econòmica i totalment la industrialització que tot això va suposar cap als anys 60, tot aquest boom de canvi tan gran, no? Sí, sí. I l'erosió i tot això, junt amb temes que ells desconeixien, com els de les drogues, també el llibre també toca el tema de la dictadura, de com ve la democràcia, i tot això, aquest relat, l'explica la Glòria ella mateixa, però s'ha explicat, és la vida d'ella, però explicant en tercera persona, diguem, que no l'explica ella, sinó que l'explica tothom com un autor, diguem, que com un personatge, no és un personatge, com un escriptor, diguem, que ho explica des de fora. En tercera persona. Sí, en tercera persona, I llavors tot això va explicant tota aquesta època, des de que
que arriba fins al 2009, no? I va tirant enrere, i tot això, bueno, doncs penso que aquest llibre, com que és de la Sílvia Alcántara, que ja va ser famosa per aquest llibre, que he comentat abans, penso que aquest també pot tenir bastanta tirada d'aquest Sant Jordi, Clar, doncs tots els en català, diguem, que he fet n'hi ha molts més, però bueno, llavors els de castellà, el que penso per mi, el que em tira més és un del Eduardo Mendoza, que a mi sempre m'ha agradat molt, perquè fa riure molt i sempre té temes sobre la ciutat de Barcelona, que explica coses molt divertides sempre. L'últim que ha fet es diu El secreto de la modelo extraviada. Hi ha tot un show, tot passa a la ciutat de Barcelona abans de les Olimpiades i després del boom immobiliari, no? Tot aquest món. Llavors tot explica totes les corrupteles que hi havia, tots els advocats i els arquitectes. Tot això passa, l'anècdota que sempre és que recuperen el detectiu que ell fa servir, recupera un cas dels anys 80, que es havia tancat. Recupera un cas en què una model va ser assassinada al barri de Sant Gervasi. I tot això, es va estar barrejat amb la Barcelona aquesta preolímpica i algun immobiliari. Hi ha tot una munió de personatges, una guàrdia civil, hi ha un travesti, hi ha la corrupció, tot molt irònic i que sempre pensem que ell veu com la Barcelona era abans i ara que hi ha tants estrangers, tot aquest canvi. Trobo que l'Eduardo Mendoza té uns personatges molt característics, que fan molt típics i que molt raros, extravagants, fins i tot, i penso que aquest llibre pot ser divertit i que també tindrà èxit, perquè l'Eduardo Mendoza sempre es va venent, tant sigui per Sant Jordi com no. Un clàssico, no? Sí, jo penso que sí, que és un autor que sempre ven i tu passes bé amb els seus llibres. El secreto de la modelo extraviada, en castellà. Després també crec el que es vendrà molt l'últim del Juan Marsé, que també és un clàssic sobre la ciutat, que també escriu sobre Barcelona, que puta tan distinguida. També es tracta el tracta també sobre un assassinat d'una prostituta i que no es tracta de saber qui la va matar i com la va matar, sinó el per què la van matar. També passa 30 anys després dels fets, això passa, la història és 30 anys després que va haver-hi aquest assassinat, perquè hi ha un personatge que vol fer una pel·lícula sobre aquesta anècdota. Llavors surt el que surt com l'acusat de l'assassinat, confessa que és culpable, però també admet que ja no recorda per què ho va fer. Diuen que és el culpable, però no sabem si aquest acusat que se sent culpable és cert, perquè aquí juga molt amb la memòria, amb com la memòria ens pot enganyar, no? La trampa aquesta que recordem el que de vegades ens interessa o el cervell elimina coses que no volem reconèixer, no? I va jugant amb això, amb aquesta confessió d'aquest presumpte culpable i fent tota la història. Jo penso que aquest... També pot ser un... El Juan Marsé sempre ha sigut un clàssic. A mi els llibres que ha escrit m'han agradat sempre, perquè no sé, ara a veure... Jo crec que també aquest
pot tenir ganxo també. Després el que un ja està molt, que s'ha fet molta propaganda serà el del Mario Vargas Llosa, que és l'últim que ha fet, que es diu Cinco Esquinas. I va ser el premi, bueno, ell va guanyar el premi Premi Nobel el 2010. Clar, és molt famós, és un senyor que ja té 80 anys, llavors clar, sempre doncs sempre la gent estarà atenta a veure quin és l'última novel·la que ha fet. I com que la té ara, doncs clar, doncs suposo que pensa que també es vendrà i tracta sobre de les eleccions que hi van haver als anys 90 que es disputaven Fujimori i Montesinos. Aquesta llavors es tracta que s'enamoren dos noies, va ser com una pura casual, que s'enamoren, va ser per una casualitat, que es coneixen i tal, i llavors ell també fa un mapa de tot el Perú d'aquella època, de quan Sendero Luminoso posava bombes, de tota la corruptela que hi havia entre els enginyers, els advocats i tot això. Hi ha un director d'un diari sensacionalista, que vol extorsionar a un enginyer, o sigui, tot aquest món de la gent del Perú, no? I explica aquella època. Diuen que està bé el llibre, que està ben escrit, perquè escriu molt bé, però que no és un dels seus millors llibres, però que està molt bé, que està ben escrit. O sigui, tracta tot el poder, el terrorisme, la hipocresia de les relacions i la història d'amor aquesta entre les dues noies. Això, al Perú, a Amèrica del Sud, aquest tipus de relacions no està tan ben vista, però ell vol posar-ho com una cosa més natural, que aquí a Europa està més acceptat. Jo penso que aquest en castellà potser serà un dels més venguts, i em va cridar l'atenció d'una entrevista que vaig sentir d'un noi jove, que penso que se li han de donar oportunitats a la gent jove d'avui, Miki Otero, que és descendent de gallecs, i el llibre es diu Rayos, que és, aquest noi és nebot del Casabella, no sé si el coneixia, és un escriptor important també, i ell explica aquí com es queda, com se'n va de casa per una causa que aquell dia no porta les claus de casa dels pares i se'n va a casa d'uns amics a dormir. I a partir d'aquell dia ja es queda amb aquells amics i explica la vida d'un jove, la feina precària en un diari. Llavors també és com que treballa en aquest diari fa una operació com un testimoni de tota la política immobiliària del Raval, perquè ell té aquest pis d'amics, d'estudiants en el Raval, llavors explica com canvia la cosa. Llavors també entremig està entrellaçat ell com a fill d'emigrants, surten la història dels seus pares quan van arribar als anys 70 a Barcelona, i llavors explica també la visió dels pares, no? I llavors que està bé perquè és un noi jove i llavors, no sé, doncs explica també la història d'aquesta ciutat. És curiós que els tres llibres primers sobre Barcelona, menys el del Vargas Llosa, doncs trobo que aquest noi se l'ha de donar una oportunitat, no sé, penso que pot estar bé. Bueno, ahora... I com se diu, perdona, com se diu aquest llibre? Aquí diu Rayos. Rayos. I el noi es diu Miki Otero, em sembla que té 20... Bueno, ell em sembla que és bastant autobiogràfic, em sembla que té 24 anys o 25. El noi d'aquí al llibre també té aquesta edat i penso que pot ser interessant, serà donar una oportunitat. Aquests són els principals jo que faria de recomendación. Bueno, después si te queda alguno ya lo comentaremos también. De novel·la, sí. Propongo ir a la música. Sí. Por cierto, yo
comentaré un par de libros también. Molt bé. Lo comentaremos, mejor dicho. Y después de la pausa ya estamos con Cristina Pérez García, que nos hablará de su último libro Sí. y que lo tendremos expuesto también aquí en el día de San Jordi, aquí en la Plaza de la Vida. Sí. A partir de las 9 de la mañana estaremos ahí Molt bé. y contamos con los que no se vayan a ningún lado, que pasen y Claro, entre otras sí. cosas vean el libro de Cristina. Bueno, vamos a la música y después estamos Venga. con Cristina Pérez García. Molt bé. Amb les ulleres i els cascos, bueno, estàs ben eixerit. No sé qué has dicho. Bueno, volvemos luego de esta música, en este caso Franco De Vita, en su concierto en primera fila. Volvemos con libros, en este caso, bueno, y teníamos en esta casi segunda parte a Cristina Pérez García, Sí, que hola, tiene, bona tarda. que tiene, buenas tardes, Cristina, Sí, que tiene un nuevo libro y bueno, ya ha salido hace poco, sí. pero no teníamos la oportunidad de hablar contigo de la edición de este libro en concreto. Y hoy sí la tenemos, por eso vamos a aprovechar este San Jordi también para dar difusión a tu libro, Cristina. Molt bé, d'acord. Este libro, cuéntanos un poquito cómo fue que lo has ido creando. A veure, aquest llibre ve... Jo el 2009 vaig fer un llibre, Ujú, el primer llibre, que és Interiorisme, ujú, i bueno, em va semblar bé, em va agradar. Llavors, al cap d'uns anys, com vaig tenir una pila de poesies un altre cop, ujú, doncs vaig decidir fer una publicació ujú, i em va sortir doncs aquest llibre. ujú. Podríamos decir, en cierta manera, que tiene un hilo conductor con el primero o no. Bueno, els poemes són semblants, són assistencialistes, d'amor, Ujú, una mica semblant al que he fet en l'altre llibre. ujú, O sigui que jo diria que és semblant, sí. sí. Y bueno, más que nada, por las poesías que tú has ido compartiendo con nosotros aquí a través del grupo de Tren de Poesía, Sí, si no me equivoco, si no me corriges, son poesías vivenciales, sí, de tu propia cosecha, que tú has vivido y lo has plasmado a través de la Ujú. poesía en este caso, ¿no? sí, correcte. Ujú. Y este libro, porque tiene bastante fundamento, Sí, que la gente también, primero que no se asuste, porque es un libro con mucho contenido, pero sí. que lo puede ir desgranando de poquito. Yo creo que a veces la poesía es és eso, un ¿no? llibre... Em va sortir un llibre molt extens, Ujú. de més de 800 pàgines, que Mhm. per ser poesia, doncs, ja la gent s'assusta bastant, no? Ujú, Però diguem que sí, es pot anar llegint a poc. A més, són diversos llibres, o sigui que pots mirar-te una part i deixar l'altra, vull dir, tu pots mirar com tu vulguis, com et vagi més bé. ujú. Penso que està bé, vaja, no sóc jo la millor per dir-ho, No, però ya, em penso que està bé. pero en cierta manera sí, porque yo creo que tiene la principal convencida de todo esto, Sí. evidentemente eres tú, ¿no? Sí. ¿Lo has subdividido por temas o...? No, per Mhm. temes exactament no. Ujú, Jo diria que més aviat per llibres, o sigui, per quan em va sortir un llibre de poesia, en ujú, lloc de fer una edició d'aquest llibre, l'he ujú, guardat, després he fet un altre, i un altre, i un altre, ujú, i llavors els he reunit tots aquí. ujú, Llavors són com petits llibres de poesia, cada un. ujú. Aquí és que, bueno, físicament és que jo tinc aquí el llibre, Sí, i sí, llavors tenim l'índex, exacto. no? En què hi ha doncs, tot el ventall de poesies que hi ha. Ujú. Llavors és per això. No sé si te parece, Cristina, no Sí. sé si lo tenías preparado, pero si podemos aprovechar el momento de Per dir alguna leer poesia. alguna poesía. Sí, en tinc algunes preparades, Ujú, i una d'elles és d'aquest poble de Vilassar de Dalt. ujú, A veure, si agafo, sí. I diu així: m'agrada aquest poble, Vilassar de Dalt, les seves cases velles, pintades de colors ataronjats, grocs, potser fins grana. Em plau passejar-hi a matins de primavera, preferiblement caps de setmana. Tot llueix i la gent és relaxada i d'oci.
M'agrada trepitjar carrers tan coneguts. La meva infància transcorregué reptant-los. M'acarona el lleu perfum de poble, isolat d'algun mode, fèrtil, tancat, que seguirà anys després que jo mori. Sí. Ah, vale. ¿Quieres que hagamos una pausa? Sí. ¿Sí? Sí, sí. Vamos a la música y enseguida continuamos con Cristina y después también, no sé si Lali tenías alguna recomendación del libro más. Sí, alguns, sí. Pues lo haremos después. Algun més tipus biografia, no? Sí. Y aprovecharemos y largaré un par de libros también a ver quién si los tienes un conocimiento que han salido. Va, sí, sí, molt Que bé. ni siquiera te lo he comentado, o sea que te pillará un poco. No, tu me... Pero lo hablamos. Ens ho repartim, home, Lo ja sé. hablamos. Para eso estamos hoy, para hablar de libros. Y aquí con Cristina y bueno, también tenemos a los que ya sabemos el hombre de la misión imposible y realiza todo lo que parece que no se puede realizar. Volvemos a la música. Hoy también nos acompaña, en este caso, todo lo que es la presentación de conciertos en primera fila. Bueno, volvemos ya casi en la última parte del programa. Ya estamos enfilando esta última parte justamente con la... Si quieres comenzamos contigo mismo. Sí, d'acord. ¿Sí, Cristina? Sí. Teníamos unas poesías pendientes de tu último libro. Sí. Recordemos que se llama En primer grado. En primer grau, sí. Y que estará presente también en este En la San Fira Jordi de de Sant aquí, Jordi, d'aquí de la plaça. aquí de la plaza. Sí. Y lo tendremos ahí, o sea, venir a verlo, venir, no os Sí, asustéis, sí, que vinguin que no muerden los libros. No, no, no. No? Aquest has deixat consultar, has deixat mirar tot el que vulgui. Y aquí lo tendremos y y ya, será todo un claro. placer tenerlo, Ah. Cristina. Molt bé, gràcies. Bueno, escuchamos Sí. algunas poesías de este último libro en primer grado. Sí, et dic. Diu així: no m'estimo. Moltes vegades no em suporto. D'altres haig de vomitar de pur incest, causat per mala convivència a mi mateixa. I tot i així vosaltres m'aprecieu. Trobeu quelcom en mi amable, tal volta creatiu, i jo us dono cortésment, tímidament, com si jo no fos jo, tímidament les gràcies. I aquest altre que diu: fes-te imprescindible en tu, totalment essencial, irreemplaçable, que ningú, escolta bé, ningú, pugui dins teu ocupar el teu lloc. Vols que digui alguna més? Sí, Vale. si pot ser. Les que he dit han estat d'uns reculls anteriors. Sí. Aquestes són més recents, les que dic ara. I diu així: la nit és una bèstia nocturna que se m'empassa i em roba sentiments i carícies. Nit d'hores tènues, càlides, senzilles, de calma suau i efímera. La nit amb la seva màgia em fa reviure moments de llum total, de sol de tardor groguenca i blava. La nit m'abandona a l'alba i em diu adeu, com una viatgera sense nom ni passat. La nit es reflecteix al cel blau, el seu mirall d'estels robats, i té semblant de lluna plena de sol. Muy bien, gracias Cristina. De res. Si acaso ya antes de finalizar decimos una última, para Sí. también recordar que, bueno, Sí, estaria bé, així que sí, acabem y en paz y una cosa tranquilidad. consistent. Aquí tienes otra autora que la tiene. Trobo que són Cristina. tenen molta... que dius molta cosa en poca paraula. Sí, això és el que em Això és diuen. tot un art, eh? Són condensats, no? Està Sí. molt bé. No? Jo penso que és molt difícil, vaja, Sí. poder dir. No, està molt bé. Lali, recomendamos alguno más, después yo te digo un Alguna par. cosa més, sí. Y... Alguns així, diguem, que també que no són de novel·la... Aquests són, els que vull ressaltar ara, són més de novel·la negra, que està molt en boga. Sí. I el que ha sortit últimament, que ha guanyat el... Ja veus que tots, només faig que recordar llibres que han guanyat algun Bueno, premi que de vegades sí que vol dir alguna cosa, però vull dir que no perquè... no por el premio en premi, sí. de vegades n'hi ha que no han guanyat res, també són bons, eh? Sí, sí. Bueno, aquest és del Don Winslow, que es diu El Càrtel, que tracta sobre la guerra de, diguem, perquè és una guerra que hi ha a Mèxic la droga, perquè realment el que ell explica aquí es veu com
els càrtels aquests grups que manegen aquest diner de la droga i trafiquen i transporten i manipulen tot el procés aquest de la droga, es recolzen amb exèrcit. Realment recluten a gent, antics policies, antics guerrillers d'on sigui, del Salvador, de Nicaragua, o sigui, van reclutant, o sigui, són ben bé uns exèrcits contra l'exèrcit del govern, diguem. I clar, ell explica que es vessa molta sang a Mèxic, amb molts diners, que es gasten molts diners a Europa, que tota aquesta droga va als Estats Units i a Europa. Diu, i això és la sang de Mèxic. A Mèxic la gent també es droga, però tot el negoci es fa als nadius d'allà, que guanyen tot el que cultiven, guanyen alguna cosa, però tot el negoci es fa als Estats Units i Amèrica. Llavors explica totes les trifulques, les unions, perquè es reparteixen al territori de Mèxic, com fan les aliances, totes les malvestats que fan, vull dir, és bastant dur, vull dir, llavors ja es tracta el personatge és un del Arthur Geller, que és un de la CIA, un del Departament de Drogues, diguem, d'Estats Units, que l'envien allà perquè mati el capo, el gran capo del Chapo, que li diuen allà, li diuen el Chapo. I és aquest que fa poc es va escapar. Ell fa servir noms ficticis, però es basa en coses reals. Ell diu, l'autor, el Tom Winslow, diu, no crec que el capo aquest, el Barrera aquest, s'hagués escapat. Diu que va fer un túnel des de la presó, diu, no, aquest senyor segur que no, aquest senyor se'n va anar per la porta gran, perquè segur que va subornar, és que suborna a la presó mateix, els carcelers, els guardians, el director de la presó, dic, segur que va sortir per la porta gran aquest senyor. El túnel és per salvar la feina dels guardians, per dir que no, per dir que aquest senyor segur que va sortir pagant a tothom i l'ha fet per la porta gran, que és un manipulador total. O sigui, és interessant, està molt ben, o sigui, enganxa molt i l'has de llegir molt seguit perquè hi ha molts noms, hi ha aliances, o sigui, és una mica complicadet de seguir, t'estan apuntant més o menys qui és qui. Però jo el trobo molt interessant per saber el que es viu a Mèxic, sobretot aquí, que explica de Mèxic, tota aquesta realitat, ¿no? Aprovecho ya que has comentado este libro para, bueno, uno de los libros que yo he visto, sobre todo porque estaba escuchando el otro día en Cataluña Radio, le hacían un reportaje a la Mónica Tarrigos, a un autor que no sé si lo conoces, se llama Fernando Rueda, ¿sí? Ha escrito un libro, el último libro se llama El dossier del rey. Y me parece bastante interesante. Este hombre es un especialista, se ha encargado de investigar el sistema de espionaje español, e inclusive ha escrito sobre un espía real, que el seudónimo es El Lobo. Vale, y bueno, aquel que había estat a l'ETA, ese, pues el último libro se llama El dossier del rey, donde cuenta varias entramados desde que asumió en su momento el rey Juan Carlos, bueno, en fin, todo aquello que llevó un montón de rumores y de cosas, bueno, él trata de plasmarlo en este libro, parece bastante interesante. Digo, aprovecho un poco la temática que has nombrado, ¿no? Yo creo que también puede ser uno de los libros recomendados para este servidor de imagen. Yo lo he apuntado en mi lista, a ver cuál de todos estos. Veus, aquest me l'apuntaré també. Sí, El dossier del rei, de Fernando Rueda. És que aquests llibres reflexen molt bé el lloc, vull dir, és que clar, i a més aquí et posa un mapa de Mèxic, hi ha un mapa de Mèxic on són les ciutats, hi ha una zona que és zona, diguem, blanca, o sigui que allà no hi ha assassinats ni res, hi ha una zona que els mateixos jefes d'aquests mafiosos ja és una zona zero, no? O sigui, és tot organitzat, és que és increïble, jo estic al·lucinant,
pues, bueno, ja et dic, però més enganxa perquè està molt tot ben lligat, no? Sí. La trama aquesta. Ah. I això que només estic pel començament, bueno, encara no estic ni a la meitat. Bueno. Està molt bé. Jo aquest ja vaig Té llevar llegir un el temps, que fa sí. 5 anys i llavors ell diu que ja no volia seguir escrivint sobre la droga, però en veure què és el que passava a Mèxic, que ell tenia coneixement i s'ha documentat molt, diu, bueno, tornaré a fer un altre llibre sobre això, perquè el primer que va fer també era sobre Mèxic i també està molt bé. Bueno, ¿Comentamos uno más? aunque sí, sea? un mes aquí, un altre que crec que, bueno, aquest no tant, sí, un que penso que és un sobre, bueno, que en els diaris està en el tema d'esports, que és curiós, va ser un encàrrec que el Sergi Pàmies li van dir que fes, un llibre sobre el Barça. I llavors ell escriu molt bé, m'agrada molt com escriu, Sí. i el llibre es diu Confessions d'un culer defectuós, perquè ell es considera així, un culer defectuós. Sí, sí, sí. I està molt bé perquè explica, bueno, com si es pot ser, bueno, diversos aspectes, no? Perquè si es pot ser un culer sense ser antimadridista, Exacto. si la manera genuïna d'animar l'equip, quina és la manera genuïna que hi ha els seguidors del Barça com ho fan, si s'ha de vendre l'ànima als patrocinadors o no, bueno, comenta tot aquest. Llavors també hi ha un capítol que vaig sentir en una entrevista que comenta els directius de la Barça com fan les abraçades, segons com s'abracen ells, Ah, sí, explica sí, com sí. és aquell personatge, no? Sí, sí, sí. Penso que no Es sé. un poco del És lenguaje curiós, textual. sí, i en plan bastant irònic, perquè el Sergi Pàmies té una ironia que deixa l'anar, Ja, A mi m'agrada molt com ho puc dir. I després també, ell també explica una mica les seves vivències, l'origen del seu barcelonisme, no? I les passions i els sentiments que amb ell li comporta, Sí, perquè sí. ell no va néixer a Barcelona, va néixer a París, llavors que quan quan va venir aquí als 14 anys o els anys que tenia, clar, perquè el seu pare era un personatge clandestí, i llavors les poques vegades que veia el seu pare anaven al Barça, no? Anaven a veure el Barça, i ell això ho explica com un record de la seva joventut. I també la radiografia en general d'aquest llibre, tot el barcelonisme convencional, però amb una mirada així de picardia, de crítica, no? Sí. Penso que és un llibre molt curiós. És molt curtet, vull dir, té 175 pàgines, i penso que és una curiositat. Que aquest també penso que també tindrà volant. Està en català i en castellà també, I bueno, penso que és una bona recomanació, sí, tot és divertit. Es uno de los libros, bueno, cada uno hace su pequeña listita, ¿no? Que también me lo he apuntado. También lo he comentado con gente para recomendar algún libro así, con ese tono un poco irónico que tiene Pàmies, ¿no? Sergi Pàmies, jo l'escolto per la ràdio cada Y sobre dimarts, todo en tema de i- fútbol, que yo creo que también A en mi estos momentos... m'agradaria, si em permeteu, Sí. recomanar a l'escriptor Quim Monsó qualsevol llibre d'ell. Sí. Ah, sí. Ho va dir ell, o els 86 contes, em sembla que és. Perquè penso que és un autor que agafa bastant bé la tradició catalana de Pere Calders, dels antics escriptors, bueno, els de sempre, no? Els més clàssics. I em penso que és bastant bo, no sé, per si a algú li interessa. Sempre, Sí, no, no yo passa creo mai que- de moda, Sí. sí, no passa mai de No, Yo moda. creo que son Quim autores Monsó, que van mucho más allá de un San Jordi, ¿no? Sí. Pero bueno, Sí, sí, dada la circunstancia de la fecha, evidentemente recomendemos también gente Ah, és clar. de esta envergadura, ¿no? I tant. Bueno, yo quería hacer una última recomendación Molt bé. para luego ya en despedirnos con la poesía de Cristina. Sí. Y es un libro que, bueno, cayó en manos accidentales, digamos, o de manera accidental, pero que después fue descubriendo que mucha gente lo ha ido leyendo, fue casi un boom, y de boca en boca se fue recomendando y mucha gente encontró en este libro lo que yo creo que encontramos la mayoría al leerlo, que es esa parte irónica, a su vez de moraleja, enseñanza, que es un libro de un escritor alemán que está traducido al castellano,
que se llama, está en catalán también, en su momento el original, o sea, el primer libro está en la segunda parte, se llamó Maldito Karma, Ah, vale. o Sí. Maleït Karma, Maleït que es David sí, Schaffer, sí, el Schaffer. que es El vaig un llegir escritor aquest, alemán. sí. Bueno, ahora ha salido, hace poco, vendría a ser la continuación, después de otros libros que ha sacado él, pero ahora, o sea, más Maldito Karma, Encara més. que también lo recomiendo, Ah, que, vale, molt bé. que es un libro, bueno, yo el primero lo leía sobre todo de noche y cuando lo comentaba en casa me decía que es que no podía parar de reír, sinceramente eran unas partes que me la imaginaba mientras la iba leyendo y así lo he ido comentando con gente que la ha leído, cada uno con su característica de vivencial, pero es un libro que también, el libro no es Maleït Karma, lo recomiendo, David Schaffer, Sí, sí. es ahí, aprovechando también el tono que has aplicado con Sergi Pamis y su visión de ser culé, Sí, y más en culé. estos momentos que nos estamos pasando lo que se dice muy Un bien. calvari. Esperemos que esta noche mejor. Bueno, Pero bueno, Cristina, nos Sí. queremos despedir con la poesía tuya. Sí, doncs aquí tinc Sí. unes quantes. Les meves poesies són bastant breus. Em diuen que són molt condensades, però Bueno. són No, no, més aviat però- breus. Però que potentes. diuen Que molt, diuen no molt en condensades, que poc diuen temps. que, Sí. que tenen molt de missatge en poques. Que... Bueno, doncs mira, aquí us deixo alguna. Diu així: com tot home, t'has quedat la meva nit i l'has substituït per una roja natural que tinc en un gerro a casa. Aquest és un. I un altre d'una rosa, ara que estem a Sant Jordi. La rosa del meu cor. La rosa del meu cor sempre està florida i balla una cançó d'alegria. La música més dolça, de cants del violí, l'acompanya. El seu color canvia, però esdevé la mateixa. Vola pels aires quan veu un infant, un dia assolellat i blau, un paisatge de somni, o un arbre florir. No necessites aigua per viure, perquè s'alimenta de la bellesa que hi ha al món. I, bueno, i ara et diré una així s'ha agafat una mica a l'atzar. És això que pots llegir una mica el que vulguis, no? Bueno, tinc aquest que és una mica... Bueno, no ho sé, el llegeixo i llavors em dieu després. He lluitat tant per fer la meva vida. He hagut d'assistir-me jo mateixa als parts. No m'importa, lluito amb totes les forces. Ja no faig preguntes, no mossego el llit. He après lentament, però si hi hagués la mínima oportunitat, tornaria a donar la volta al món. Muchas gracias, Cristina. De res, vosaltres. Que cada uno, bueno, le llegue la poesía donde quiera en su interior. Y aproveche también, bueno, repetimos, este sábado tenemos San Jordi aquí en el pueblo a partir de las 9 de la mañana. Tenemos libros de Cristina Pérez García. Tenemos libros también coescritos y escritos del Josep María Rosquillas, que también con Josep el... María Rosquillas també, Sí, también con su compañero, repite, dime el nombre de Josep Castells. Josep Castell. Josep. También habrá libros de él. Tenemos libros del Pepe Aguilera, que también habla sobre las piedras, que también vino a presentarlo aquí. Sí. Tenemos un libro de poesía también, 2. Ah, molt bé. Aparte de Cristina Pérez García, tenemos el libro de José Luis Sierra, que lo presentó aquí en la biblioteca también. Sí, sí, ja me'n recordo. Los tendremos también ahí. Y bueno, y de momento tendremos otros libros también de la editorial Italia, que son de carácter social. Y ahí estaremos, junto con otra gente que mostrará cada uno lo que tenga en el bagaje de libros, pero esperamos que la gente de Vilasar opte también por venir a visitarnos a todos los que Sí. estamos ahí. Per actors locals, no? Sí, y después lo que sí me gustaría, bueno, hacer un recuento cuando ya la próxima visita que podremos tener, con Ali y Cristina, inclusive cuando vengas con Tren de Poesía, Sí. a ver cómo ha ido este San Jordi, si han coincidido más o menos con los libros que hemos comentado, y si no también, no tenemos la santa verdad tampoco, No. pero los libros que vayan vendiéndose, no se nos sorprende un libro de eso que no lo tenemos previsto y... No, és que mira, n'hi ha Pero tampoco tants, queremos ser hi ha superventas. tantes novetats que jo no sé És que és això, Com- no n'has a com l'abast. els llibreters poden, ja dic, no sé. No es pot donar l'abast, que no? No, clar, jo he escollit un 4, 3 i 3, però Sí. vull dir, jo veig els dossiers dels diaris i bueno, I és que no acabes, Allà. no? no te'ls acabes, no?
Has de tenir la llibreria molt gran, per posar molts llibres. Els llibres, sí, sí. Eh. No, s'edita molt, està bé. Bueno, diuen que aquest any, aquí a Catalunya, llegim més que abans. Bueno, Sí, sí, sí. Está ojalá. bien. Sería un buen dato que yo creo que sería Vaig llegir un... lo que tenemos este amor hacia los libros, es que haya, más que hablar de un libro superventa, es hablar de un aumento de la lectura, ¿no? De la Sí. gente que lee. Y eso yo creo que es una cosa muy bonita y muy buena. Ya lo comentaremos, de que a ver cómo va este San Jordi. Os deseo un feliz San Jordi a todos, particularmente. Igualment. También Igualment, sí. a nuestro colaborador nuestro- Llama, que está aquí en los Llama, controles también. también, y la pase muy bien. Mhm. Y bueno, nosotros ya nos encontramos el próximo miércoles, nos despedimos con música y bueno, a ver, esta noche que el pulpo gallego nos acompañe. Fin dimecres que ve y bueno, gracias Lali, gracias Cristina, A vosaltres. gracias Goski, el hombre del misterio, el hombre de las misiones imposibles, y a Jaume, que ya lo hemos nombrado. Bueno, muchas gracias a todos y a los que nos oyen a través de internet también. Comentar que el lunes se repite el programa a partir de las 18 horas. ¿Bien? O sea que quien quiera escucharlo, aunque ya haya pasado San Jordi, tiene la oportunidad de hacerlo. Bueno, muchas gracias, fin de mes que ve. Gràcies.